Com que fèiem el projecte anual a tercer, vaig pensar que seria les carpetes d'aprenentatge, un recurs on podríem recollir diverses de les coses que se mos demanava treballar. Aquest any, el curs de tercer, van triar els volcans i com a punt de partida vam fer una pluja d'idees, no?, o de coneixements previs per a veure els xiquets que sabien. Primer ho vam fer de manera individual i després ho vam posar en comú la classe, bueno, les dues classes. No? A més, també els vam demanar que, bueno, pues que dibuixessin, no?, com pensaven que era el paisatge abans de l'erupció d'un volcà i com quedava després. En aquell moment estava el Cumbre Vieja en erupció i pues, també va donar molt de joc a l'evolució que ells estaven veient del volcà. Seguidament els vam demanar que ens diguessin a veure quines coses volien saber ells dels volcans i les diferents preguntes que ells van plantejar les vam agrupar en diferents temàtiques per així marcar una miqueta pues, els objectius o cap on volíem tirar. A partir d'allí vam triar un logotip, vam repartir els rols dins dels diferents equips i vam començar a treballar les coses que ells ens havien demanat, no? I intentant tocar una miqueta les diferents àrees d'aprenentatge, no? Ja sigui l'àmbit lingüístic, l'àmbit matemàtic, vam fer també artístic, anglès... I bueno, una mica la idea va ser que ells pues, feien cada dia una mica de recerca. Al final de la recerca de cada dia hi havia una petita reflexió diari, no?, on ells pues, explicaven què havien après, què consideraven que havien après, què els havia agradat més, què els havia agradat menys i si hi havia alguna cosa que ells canviarien. I llavors pues, una de les coses que també vam treballar va ser en aquell moment el text instructiu, no?, que durant el primer trimestre l'havíem treballat amb les receptes, no?, i el que els vam plantejar va ser mirar un vídeo de com fer una maqueta i llavors ells van tindre que posar aquell vídeo per escrit com si fos en forma de text instructiu. No? Una vegada el van fer, els van passar aquesta rúbrica, no?, per a que ells pues, reflexionessin una mica també si havien tingut en compte les diferents coses que havíem anat treballant, no?, a l'hora de fer el text, no?, si l'havien preparat, l'estructura, els ús de connectors, el vocabulari adequat, etc. I bueno, una miqueta pues, va ser el treball que vam posar en pràctica.